Stephen Hills, 21 anys sent el president d'una comunitat de propietaris de luxe a una urbanització de Màlaga Estepona, s'ha posat un sou de 86.700 euros anuals, 600 euros menys que el president de la Junta d'Andalusia, o 2.100 euros més que la segona vicepresidenta del govern d'Espanya. I a sobre s'ha permès el luxe d'eximir-se de pagar 6.000 euros de quotes comunitàries a l'any. Com ho ha fet aquest crac? T'ho explico. Estem parlant d'una urbanització de luxe on la majoria de copropietaris són estrangers que hi van com a segona residència. Estaven tan contents amb Stephen Hills de president de la comunitat que la majoria de copropietaris li delegaven el vot any rere any a les reunions ordinàries. Aquest pressupost es va aprovar a l'última reunió perquè tenia molts vots delegats a la seva persona i va guanyar el número de vots a tots els assistents. Així doncs, la comunitat